soc la Blia i tinc 6 anys. Hola, sóc la Carol. Hola, soc la Emma, tinc 9 anys. Hola, jo sóc el Carlos. Soc el Daniel. I jo sóc el Martí. Heus aquí Cervera, la capital de la Segarra, una ciutat d'immensa riquesa patrimonial. No en va, 11 monuments d'aquest municipi estan catalogats com a bé cultural d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya. Entre ells destaquen l'edifici de la Universitat i l'església de Santa Maria. Això és el retaule, obra de Jaume Padró, que aquest escultor tenia unes característiques molt especials. Primer escrivia la seva obra, després construïa, i després ens la deixava documentat amb el sentit que havia volgut donar. Doncs la idea que tenia era que totes les figures que veiem aquí al paranir, pel retaule, que estiguin en moviment, com si caminessin, es belluguen, començant per la pròpia imatge de la Puríssima, que si veiem així el mantell li voleja, veu que li voleja el mantell, vol dir que està caminant. I si veiem els àngels que l'enflanquegen, també, la roba els hi voleja, tant els uns com els altres. I el que cal observar és la perfecció de les formes humanes. Realment és un luxe tenir una persona que t'expliqui també les coses, perquè tu ho visites, sí, veus la façana, et pots imaginar, però és que les dates, com anava tot, tota la història molt bé.